Bé, no sé si dic que és l'enèsima moció de defensa de l'escola catalana, però en tot cas sí que periòdicament cal que portem aquestes mocions i si portem mocions per defensar coses que ja existeixen és perquè hi ha algú que es dedica a atacar-ho. Contra l'ampli consens que genera la societat, el model educatiu català, que té moltes coses a millorar, moltes coses a millorar, que no només les denúncies, aquestes denúncies aberrants d'adoctrinament o la voluntat de segregar per llengua els nens, sinó criteris mercantilistes que des de la CUP també han denunciat, que s'han introduït a l'escola pública, l'OMCE, l'ECS i altres. No? Hi ha moltes coses que amenacen l'escola pública i aquesta moció nosaltres l'hem subscrit perquè estem totalment d'acord amb el seu redactat. De fet, no només és un ampli consens de la societat catalana, que fins i tot partits que ara s'hi oposen van estar bastant d'acord a principis dels 80, aquí, al Parlament de les Illes. Hi havia un consens ampli, el que passa és que després, per motius de càlcul electoral, s'han dedicat a atacar l'escola catalana. Ciutadans, de fet, neix, entre altres coses, a partir d'aquesta mentida, aquest pecat original, aquesta mentida originària, que és la persecució del català o la persecució del castellà o que es discrimina els castellanoparlants a l'escola. I es fa des de criteris polítics i des d'un desconeixement profund de la lingüística. I vostès parlen de bilingüisme moltes vegades, quan el bilingüisme no és una fase final, és una etapa transitòria en la qual la llengua dominant s'acaba menjant l'altra llengua, que en aquest cas és la llengua catalana, i per això la volem protegir. I per això és no desitjable, sinó imprescindible el model d'escola catalana, entre altres coses. Per tant, contra discurs que tenen molt poc de política i gens de coneixement de la realitat lingüística catalana, nosaltres creiem que cal consolidar, protegir i millorar l'escola catalana. L'Esther Salat ha fet un resum de la moció, no repetiré perquè hi estem plenament d'acord. I, en tot cas, el tema d'adoctrinar, que és una de les coses que fa que la moció s'hagi de tornar a presentar, perquè darrerament estan produint denúncies per adoctrinament. A mi hi ha una dita en castellà que m'agrada molt, que és la de creer el ladrón que todos son de su condición. Qui es dedica a denunciar per adoctrinament és perquè es mor de ganes d'adoctrinar. El que passa és que ara, malauradament, vostès no manen i aleshores no poden fer-ho. L'adoctrinament a l'escola pública, no, diguem, si algun cas d'algun professor que explica molt la seva ideologia, doncs és normal, i d'adoctrinament no n'hi ha. El que passa és que vostès estan obstinats en crear problemes on no hi són i en atacar un model d'èxit que, com he dit abans, té moltes coses a millorar, però en cap cas és acabar amb un adoctrinament inexistent ni segregant els nens per raó de llengua, que això sí que dividiria profundament la societat, que és el que vostès suposadament volen evitar i el que es dediquen a fer cada cop que obren la boca. Per això donarem suport de nou al model d'escola catalana, perquè creiem que és l'eina per garantir la cohesió social mal que els pesi a vostès, i farem tot el que calgui més enllà de les mocions.